Què tal? Com estan, amics i amigues? Benvinguts a una nova edició d'aquest especial informatiu TVA en estat de confinament durant l'estat d'alarma. Ja portem més d'un mes. Segur que tots vostès ho saben perquè, al igual que nosaltres i que tantes i tantes altres persones estan patint a les seues llars. On tractem nosaltres des d'ací, des de TVA, des de l'única televisió de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà, d'apropar-los programació per a tractar d'estar informats per una banda molt important en aquesta difícil etapa que ens toca viure i també entretinguts, com saben. De fet, en aquest espai tractem de contactar personalment amb diferents actors de les nostres comarques, també tractant d'abordar quina és l'actualitat durant aquesta pandèmia de coronavirus a tots els sectors. Avui, en aquesta jornada de dimarts, dia 14 d'abril, ja superada, una Setmana Santa diferent, anem a començar per parlar amb l'alcalde d'Alcoi, amb Toni Francesc. Toni, molt bon dia de nou. Hola, molt bon dia. Com deia, hem superat la Setmana Santa, una Setmana Santa diferent i que a més a la ciutat d'Alcoi tenia una càrrega més emotiva encara amb la que hauria sigut la celebració de la Glòria, que finalment s'ha celebrat però d'una forma diferent, això sí. Sí, la veritat és que imaginació i ganes de festa i estima per la festa no falta a la nostra ciutat, en això no pot ni el coronavirus ni ninguna crisi, no? La veritat és que la gent, aquesta crida que va fer l'Associació de Sant Jordi primer per aplaudir a les 10 del matí per recordar la glòria, aquest pregó de la nostra festa que haurien d'haver celebrat el diumenge, pues, van respondre massivament i després vam trobar, no, a les xarxes, pues, moltíssimes mostres de celebració de la glòria per part de molts festers que van voler participar d'alguna manera i celebrar-la de la manera limitada en la que podem fer-ho. Ho dèiem ja en anteriors entrevistes, les crisis també aprofiten per a treure el millor de les persones en una infinitat de vessants. No? Ho hem vist amb la solidaritat per abastir de mascaretes, d'elements d'epis, inclús a tota la població. De fet, des de l'Ajuntament heu llançat una iniciativa per a oferir protecció mitjançant mascaretes a totes aquelles persones que avui, en aquesta jornada, on teòricament es reincorporaven al treball els sectors no essencials, estiguen més protegits. No? Quina és la iniciativa, concretament? Bueno, és una iniciativa del Ministeri, del Govern d'Espanya, que davant la tornada a la feina per part de moltes empreses i la utilització del transport públic, que consistia en garantir, sobretot una campanya que està pensada per a quan es produeixen grans aglomeracions de gent, que és quan en el seu cas s'ha d'utilitzar la mascareta i, per tant, hem vist imatges del metro de Madrid o d'altres zones en les que no es respectava aquests 2 metres de distància i ahí és quan es recomana la utilització de mascareta. N'hi ha que recordar sempre que la mesura de protecció més eficaç en aquests moments és, primer, mantenir el confinament i quan un ha d'eixir, mantenir aquests 2 metres de distància. Quan això no és possible, no es pot garantir, sí que recomana aquesta utilització de la mascareta i en el cas concret del transport públic i per això s'ha repartit durant avui i es farà el dia de demà per a tota aquella gent que es desplaça en autobús o en tren per anar a treballar que pugui disposar d'aquesta mascareta per a aquest trajecte. Toni, ho comentàvem ara, avui es torna, almenys ja està permès tornar a les tasques d'aquells sectors no considerats essencials. Teniu algun indicador, algun seguiment? Sabeu com està sent aquest retorn en principi de la resta de sectors productius en unes comarques, en una ciutat industrial com és Alcoi? Bueno, dades no en tenim encara, però sabem que sí que han sigut moltes les empreses que han retornat a la tasca diària. Hi ha molts que encara no poden treballar perquè formen part dels que estan obligats a suspendre l'activitat i jo espero que això sigui una primera mesura que tingui una continuïtat i que poquet a poquet puguem anar recuperant l'activitat econòmica que també, juntament amb garantir la salut de tots, és la mesura més important i més prioritària en aquests moments per a que aquesta crisi sanitària que està convertint-se també en una crisi social i econòmica, pues que tinga la durada més curta possible i, sobretot, el més important, no? Que no deixi a ningú darrere.
Saps que durant aquestes setmanes, han sigut dues setmanes d'aturada completa dels sectors no essencials, imaginem que moltes empreses s'hauran, perquè és obligació de les empreses, garantir la seguretat dels seus operaris. Imaginem que això haurà anat per ahí, no? Per a que el retorn a la feina dels sectors no essencials no suposi també un increment de casos. Sí, això és fonamental, no? I és un poc la prova de foc, no? D'aquest moment. Garantir la recuperació de l'activitat econòmica sense posar en perill, com dia, la salut dels treballadors. No? I per això és important que totes les empreses que han recuperat l'activitat, que subministren, com és la seva obligació, als seus treballadors, tots els equips de protecció per a que ningú corregui perill. Però a més, ja hi ha diverses de jornades. Primer van tindre presència de la unitat militar d'emergències desinfectant els principals enclavaments més concorreguts de la ciutat. En aquesta ocasió han tingut el comandament d'operacions especials a l'exèrcit de terra al COI. Quines han sigut les tasques que han dut a terme? Bueno, han vingut ja en diverses ocasions durant aquestes setmanes i han consistit en dues accions importants. Una, durant aquest pont, col·laborar i ajudar en el control de moviments per part dels ciutadans i, per tant, estar reforçant la tasca de la Policia Nacional i la Policia Local en els controls, demanant la documentació i assegurant-se que ningú es desplaçava per un motiu que no fos el que està autoritzat, i després també ajudar en la desinfecció de diferents zones d'Alcoi, algo que ja havia fet també i que està ajudant-nos també a aquesta tasca tan important en aquests moments. Teniu algun indicador o alguna dada de seguiment respecte al que ha suposat la mobilitat o no mobilitat precisament durant la Setmana Santa a la ciutat d'Alcoi, on sabem que pràcticament tres quartes parts del seu terme municipal és espai natural protegit i on hi ha moltes opcions per a habitualment passar unes dades com aquestes? Bueno, el millor indicador que tenim és el de les sancions que s'han imposat, que han sigut poques i, per tant, indica que la ciutadania d'Alcoi pues, actua com toca, és responsable i respecta el confinament. I això és la millor contribució que podem fer cada un de nosaltres per a superar aquesta crisi el més pront possible. Toni, a banda d'això, ja saps que portem jornades parlant, no? Dels xicotes comerciants, els autònoms, les pimes són tal vegada un dels sectors més afectats per aquesta aturada en la producció, en tot allò que considerem normal. De fet, ha llançat inclús un vídeo per a tractar de fomentar el consum en comerç de proximitat per ajudar-los a que puguen recuperar-se quan abans d'aquesta situació, a banda de les ajudes que puguen arribar per part de les diferents administracions. Com ho valoreu des de l'Ajuntament? Evidentment, ho dic des del principi, no? La necessitat de sumar esforços i de que tots anem en la mateixa direcció per a ajudar als que més van a patir la conseqüència d'aquesta crisi sanitària, no? I un sector tan important a la nostra ciutat i que tant està patint com és el comerç necessita de tot el recolzament. Demà mateixa hi ha una reunió a l'Ajuntament virtual, evidentment, en el Consell Econòmic i Social, en tots els representants del nostre teixit socioeconòmic per a definir i plantejar ajudes, línies d'actuació, precisament per això, per a contribuir entre tots a la recuperació econòmica. I una part important va ser també, pues, jo crec que ara som més conscients, no?, de la importància del comerç de proximitat, de tindre al costat de casa nostra una tenda on puguem abastir-se d'allò que necessitem, i estic segur que quan puguen obrir els comerços que actualment no poden obrir, també va haver aquesta resposta per part de la ciutadania de compra de proximitat, de compra responsable, de saber que d'aquesta crisi hem d'eixir tots junts i tots hem d'aportar el nostre granet d'arena, hem de fer la part que ens correspon per a que la crisi sigui superada per totes i per tots. Intuïs llavors que penses que hi haurà un abans i un després d'aquesta crisi, almenys en quant a aquests hàbits de consum de proximitat? Sens dubte. Ja no veiem les coses de la mateixa manera que fa un parell de mesos, no? Tot sempre és consciència. Al igual que a nivell industrial, tots som conscients de que això de comprar-ho tot a Xina, per ara que siga, al final no és la millor solució i n'hi ha que apostar per la nostra indústria, a més una comarca com la nostra, clarament industrial, una comunitat com la nostra, el poder comptar amb empreses que fabriquen allò que necessitem i sobretot els elements més bàsics
es absolutamente necesario, ¿no? Y a ese nivel, pues, es extensible en todos los aspectos, ¿no? Al final, ser una sociedad suposa prendre consciència de que tots som necessaris i que tots podem fer algo perquè tenim al nostre costat, no? I jo crec que això és una lliçó que ara estem aprenent i que no se'ns oblidarà. La setmana passada, en aquest mateix espai, en l'especial informatius TVA, vam tindre quasi una exclusiva per part del conseller d'Economia Sostenible que ens traslladava la intenció per part de l'administració regional valenciana de remar a favor de l'autoabastiment, de reconvertir almenys una part dels diferents sectors industrials per a autoabastir en un principi el sector sanitari. Creus que això suposa una bona oportunitat per a teixit empresarial de les nostres comarques, per a alguns sectors com pot ser el tèxtil, per exemple, o el del plàstic? Estic convençut que d'aquesta crisi hi ha també oportunitats que sabrem aprofitar per a canviar la forma de fer les coses i per a reforçar-nos com a comunitat, com a comarca, com a societat, no? I una oportunitat, evidentment, la tenim ahí davant. Ara tots estem veient com les nostres empreses estan reconvertint-se per a fabricar equips de protecció i com està adaptant la seva producció d'una manera molt ràpida i molt eficaç per a poder abastir el conjunt de la ciutadania. Jo crec que aquests canvis han vingut per a quedar-se, no? I van a consolidar-se perquè, a més, tenim la sort de comptar amb un teixit empresarial, amb unes empreses molt competitives, amb moltíssima capacitat d'innovació, i estem donant una nova mostra d'aquesta capacitat inventiva i de canvi i d'adaptació als nostres temps. Toni, per tancar, saps que a partir de la setmana passada ja la Conselleria de Sanitat finalment ha divulgat les dades d'afecció del coronavirus, en aquest cas no per municipis, sinó per departaments, el de la muntanya alacantina, que està centralitzada al COI, lamentablement ostenta el major índex de mortalitat degut sobretot a aquests brots que s'han produït a les residències de la tercera edat. Com ho valoreu això? Què espereu que ocorrega en el futur després de veure com en un principi les mesures de confinament estan prenent-se seriosament a les nostres comarques i també, lògicament, a la ciutat d'Alcoi? Evidentment, doncs, en moltes distors, no? Són més de 90 les defuncions que ha patit la nostra àrea de salut, que arreplega, doncs, més de 30 poblacions de la nostra comarca, però tots sabem que la població més afectada, malauradament, ha sigut la ciutat d'Alcoi, concretament per aquesta situació tan trista i tan dura i tan difícil que hem viscut a Domus Via, la residència de majors d'Oliver. No? No som l'àrea de salut amb més afectats per coronavirus, però sí la que més mortalitat té, precisament perquè ha afectat el col·lectiu més vulnerable, més feble en aquests moments, que són els nostres majors i aquells que tenien unes patologies que ha fet que no superaren la malaltia del coronavirus, no? Afortunadament, pareix que la situació està estabilitzant-se, no? I que tant en Domus Vi com en el conjunt de l'àrea de salut, pues la situació està millorant, en l'hospital també la pressió assistencial s'està reduint i jo vull creure i espero que el pitjor hagi passat ja i que ara ja estem en un moment, com es diu tant, no? de que la curva ja comença a doblegar-se i comença a canviar la tendència, però també és necessari per això que no baixem la guàrdia, que mantenim totes les mesures de precaució, que mantinga el confinament, que seguisca escrupulosament les indicacions de les autoritats per a que no torni a haver una recaiguda, per a que la infecció no es contagi a més ciutadans i que puguem iniciar d'esta pronta. Volia precisament demanar-te per a tancar aquesta entrevista que incidiries en aquesta necessitat de no baixar la guàrdia per a que tot el que s'ha avançat no es torni cap enrere. Sí, aquest és el repte que tenim ara en aquests moments, no? Hem vist com el confinament, les mesures que s'han pres han donat resultats i està servint per a que n'hi hagi menys contagiats, per a baixar la mortalitat i hem de continuar amb aquest esforç col·lectiu que estem fent i està demostrant-se que entre tots, sent responsables, podem vèncer a aquesta malaltia, podem vèncer al virus i superar aquesta situació.
Toni Francesc, alcalde de la ciutat d'Alcoi, com sempre, moltes gràcies per atendre'ns, per actualitzar-nos com està la situació a la ciutat de capçalera de les nostres comarques i, com sempre, molta força, molts ànims per a tu, per a la teva família i per a tot el poble d'Alcoi. Moltes gràcies i, com sempre, agrair-vos el gran treball que esteu fent pel conjunt de la societat. Un fort abraç, Toni, gràcies. Gràcies, un abraç. Les paraules del primer edil alcoià de Toni Francesc actualitzant com portem fent durant les darreres setmanes. Ja més d'un mes de confinament, recorden, aprovat pel Congrés dels Diputats fins el proper 26 d'abril i hi ha possibilitats, ens afirmen, de que encara s'allargui més fins el dia 10 de maig. Així que, de moment, nosaltres anem a continuar actualitzant-los en aquest format del que ens obliga la pandèmia. No se'n vagin, en uns minuts tornem amb més informació.